Doncs bé, mira, si em pots explicar una mica quin tipus de productes us veneu aquí en aquesta fira, què hi podem trobar? Mira, són joguines antigues quasi tot, de diverses èpoques, des de molt antigues, sobretot domina molt als anys 60, 70, i el tipus de persones que ve sempre sol ser gent que recorda les joguines de la seva infantesa. I bueno, venen a veure si troben alguna cosa que havien tingut, o gent que col·lecciona actualment, bueno, ja hem de fer. I quins són els tipus de productes que més us demanen o que veieu que tenen més tirada? Les nines, tenim de moltíssim. Sobretot, bueno, hi ha nines, sobretot la Casa Famosa, Novo Gama, que són les nines que la gent potser més col·lecciona i són les que havien sigut més importants en el. I nens així, o sigui, nova generació, per dir-ho així, nens petits, bé, passen per aquesta xifra. Passen moltíssim, miren molt i a més es queden al·lucinats amb el tipus de joguina que havia. Ara mateix m'ha vingut un nano que mirava una caixa registradora i no sabia el que era. La seva mare li diu, és una calculadora de les antigues, de les botigues, és increïble. Doncs escolta'm, perfecte, és això. Molt bé. Gràcies,